Foc a Califòrnia continua sense control. 5 dies després d'originar-se les flames, només una quarta part de l'incendi està controlat al comtat de Butte, al nord de l'estat. Conegut com Camp Fire, és el més gran i destructor dels que hi ha actius. Ha calcinat 45.000 hectàrees, ha arrasat per complet poblacions com Paradise de 26.000 habitants i n'amenaça moltes més ubicades en zones boscoses. Al sud, a prop de Los Angeles, hi ha dos incendis més. Vivim una nova anormalitat i coses així i pitjors seran part del futur que ens espera. Només el 10% del conegut com incendi de Woolsey està contingut. En 4 dies ha devorat més de 3.300 hectàrees en una zona on hi ha àrees residencials densament poblades i populars com Malibu. El tercer foc, el Hill Fire, també al sud de l'estat, ha obligat a desallotjar unes 300.000 persones. Els tres focus són molt lluny encara de poder ser controlats. Fa més de 210 dies que a Califòrnia no hi plou de manera significativa i a més, les pròximes hores està previst que les ratxes de vent superin els 100 km per hora.